a viva voz. Hola, bona tarda a tots i a totes. Anem començant. Queda algú fora, però... Però bueno, ja acabaran d'entrar. Anem ràpid, perquè estem aquí a l'escola de Font d'en Fargues, que aprofitem per agrair a la direcció de l'escola que ens ha deixat aquest espai. Teníem el casal de barri ocupat i no podíem fer el Consell de Barri allà, però òbviament el personal de l'escola treballa i haurem d'anar per feina perquè abans de les 9 haurem d'haver plegat. ¿Vale? Així que intentarem anar rapidets. I bueno, us prego també concreció en les intervencions, també nosaltres intentarem anar ràpids. Inaugurem doncs aquesta segona ronda de consells de barri d'aquest mandat, és el segon que fem aquí a Font d'en Fargues. Ja sabeu que la idea dels consells de barri és, a part de tenir temes particulars que pugueu tenir, no sé si heu deixat preguntes al principi o en tot cas al final tenim torn de paraula. La idea dels consells de barri és que puguem parlar amb una mica més de calma de temes de fons que preocupen el barri i que per això la comissió de seguiment ja han anat sortint. La comissió de seguiment és el conjunt d'entitats que elabora l'ordre del dia del Consell de Barri i que posa sobre la taula temes, com us deia, més de fons, amb més calat polític o que poden tenir fins i tot durada d'un mandat o traspassar a diversos mandats, no? Doncs temes que són importants pel barri i que tenen, diguem, un nivell de discussió que és necessari fer una mica entre tots. A part de les qüestions particulars, no, que sempre podem recollir per moltes vies, no, com a districte. La idea és això, us explico una mica l'ordre del dia, vale? Que com us deia, elabora la comissió de seguiment amb les entitats del barri. En primer lloc, farem informació del govern sobre l'estat actual de projectes i temes pendents al barri de la Font d'en Fargues. Hi ha un bon llistat, no, de temes que la comissió de seguiment va posar sobre la taula. Aquesta part us explicarà el gerent, juntament també amb una visió general del pressupost per aquest any 2016. Vale? Perquè tingueu una idea del que és de moment el pressupost pel districte d'aquest 2016. El segon punt que vam demanar a la comissió de seguiment que se'n parlés avui és el primer retorn de la recollida de prioritats en l'elaboració del PAT per aquest mandat. Sabeu que hem estat fent un procés participatiu perquè totes aquestes prioritats que té el barri, doncs moltes des de fa molt de temps, les puguem ordenar i prioritzar de cara a aquest mandat. El PAT és el full de ruta d'un mandat, no? I en aquest, diguem, en aquest sentit necessitem ordenar prioritats i això, pues, es fa com amb un procés participatiu que és durant tot el procés del PAT. I hi ha uns quants temes concrets que han anat sortint i que ja estan iniciats, no? I que són part d'aquest procés i que us explicarem una mica com estan. També un tercer punt, que és la informació sobre la millora dels accessos al Turó de la Rovira, també una actuació que s'està fent de manera que, ja que tenim aquest Consell de Barri per explicar-la, que pugueu saber de primera mà què és el que s'està fent, no? Abans no comencin les obres, perquè aquesta actuació estarà feta abans que tornem a fer Consell de Barri, amb la qual cosa, pues, aprofitem per explicar-la i que tots vosaltres la conegueu. I al final, doncs, tota la resta de temes que vulgueu introduir en forma de precs i preguntes. Us comento també, tot i que està a l'entrada, que hem començat a fer una gravació dels consells de barri també perquè estiguin disponibles per internet a la web del districte. Que us sapigueu que les intervencions s'enregistraran. Si algú de vosaltres, quan vulgui intervenir, doncs no vol
que la seva intervenció quedi enregistrada, que ho indiqui abans de començar a parlar i el vídeo es pausa i ja està. Vale? Però que sapigueu que si no dieu res, totes les intervencions, tot el Consell de Barri es grava i es penja a la web del districte. Així també doncs, gent que no ha pogut venir pot buscar alguna cosa si li interessa. Jo començaria a donar la paraula al conseller tècnic, ens acompanyen, com deia, doncs el gerent, l'Eduard Vicente, el conseller tècnic, el Pau González, i el conseller de districte, el Fernando Marín, amb la qual cosa doncs, començaria el conseller tècnic. Sí, jo... Bona tarda a tothom. Una mica per anar fent retorn d'aquells temes que treballem al Consell de Barri i que es vegi una continuïtat amb la feina que fem i com que a l'última reunió, si us recordeu, vam fer dos grups de treball i un analitzava les propostes de millora i necessitats de millora dels propis consells de barri, una mica us explicaré molt resumidament els resultats dels informes que ens va fer la consultora, l'entitat que va treballar tots els 11 consells de barri per mirar propostes de millora i necessitats de canvi en els propis consells de barri. Aquesta entitat va anar a les 11 comissions de seguiment, als 11 consells de barri, va fer reunions prèvies i posteriors tant amb el govern com amb les tècniques com amb els grups municipals de l'oposició per veure què en pensava la ciutadania que participa dels consells de barri, què en pensaven tots els actors que ens trobem en els propis consells de barri. En base a aquestes trobades i al treball de camp de venir a 11 consells de barri i 11 comissions de seguiment, van fer una sèrie de propostes amb diferents àmbits del Consell de Barri. Respecte al contingut del propi Consell de Barri, una de les coses que marcaven, que observaven, és que hi ha diferents grups que tenen diferents expectatives respecte al Consell de Barri. Aleshores, hi ha veïns que venen a parlar de temes molt particulars, hi ha veïns o grups de veïns o entitats o el propi govern que planteja temes més de col·lectivitat i de barri, i això pot suposar que en alguns moments es generin conflictes per les diferents expectatives generades per l'espai que és el Consell de Barri. L'objectiu és diferent, per tant, no? de parlar dels grans temes de barri o parlar de temes més petits, un espai d'escolta, i això pot generar friccions. Una cosa que sortia bastant recurrentment als 11 barris era que el Consell de Barri espera informació de l'aplicació del pressupost i de les inversions a cadascun dels barris, i això és una cosa que la Fundació recollia. I també plantejaven un període de transició entre el model actual i anar treballant cap a una millora, no? La millora plantejada als consells de barri. Una de les propostes que feien és buidar el Consell de Barri de l'espai de queixes molt concretes i particulars, i això ho proposaven donant a conèixer els diferents mecanismes de queixa i de comunicació incidències de via pública, de serveis públics que té l'Ajuntament, donar-los a conèixer perquè la ciutadania conegui que hi ha un telèfon del civisme, que hi ha una bústia ciutadana, que hi ha tot un seguit de canals que són més àgils que esperar 6 mesos i venir al Consell de Barri. Aleshores, ells plantejaven intentar buidar aquest espai, al Consell de Barri, d'aquestes queixes més petites. Aleshores, poder treballar temes d'interès de més calat amb tot el col·lectiu. Una de les coses que també sortia en diferents barris era el tema dels temes que es van reiterant i repetint i que això cansa a la gent que va venint i va treballant sempre els mateixos temes i, per tant, mirar de donar solucions als temes que es treballen i establir mecanismes de control i de seguiment dels temes que s'han treballat per no estar reiterant la feina que es va fent. Nosaltres com a districte estem treballant un protocol de respostes per agilitzar i estandarditzar les respostes de tots els temes que surten dels consells de barri, mirar que els canals siguin els millors i sempre seguint un protocol perquè no es perdin respostes, aquelles respostes que no podem donar in situ perquè no tenim prou informació, garantir que responen i que responen amb el mínim temps possible i que respon la gent municipal pertinent.
Un altre tema que analitzaven era el tema de comunicació, i hi havia coses com, per exemple, que sortien en diferents consells de barri, com per exemple penjar l'ordre del dia del que es treballarà en el propi cartell que convoca la ciutadania, perquè la ciutadania sàpiga de què anirà el consell de barri i per tant pugui venir amb una idea més o menys preconcebuda de què es trobarà si ve a passar la tarda. Després, millorar els mecanismes de devolució al consell de barri. Es valorava també el fet de pujar les actes en un termini més reduït que el que es venia fent. I després, des de l'entitat, ens proposaven fer una eina de difusió de què és i com funciona un consell de barri per mirar d'explicar-ho al màxim de gent possible que conegui que hi ha aquesta eina, que està a disposició de la ciutadania i quin és l'objectiu. Amb la línia de poder també fer un mapa d'actors del barri i analitzar quina gent, en aquest cas la Font d'en Fargues, no està en aquesta sala i com podem arribar a que participin del Consell de Barri com el seu òrgan també de participació. Després, en quant a estructura i funcionament, plantejaven alguns barris augmentar la freqüència de trobada dels consells de barri. També la pròpia entitat veia o deia que no és viable fer-ho el 2016 en un districte que té 11 barris i que, per tant, tot el mecanisme per fer consells de barri és bastant... són moltes reunions i és bastanta feina, i per tant també ens deien que augmentar la freqüència dels consells de barri vol dir augmentar els recursos destinats a la gestió de les propostes, a la gestió dels temes que surtin dels consells de barri. Un dels temes que també preocupava i que també l'entitat detectava era la relació entre el Consell de Barri i altres espais. No? Ara les audiències públiques, que es fan cada 2 mesos, es van fent una a cada barri. Com l'audiència pública i el Consell de Barri interaccionen, com expliquem què és cada espai i per tant no repetim, no? Aquells que esteu a més d'un espai de participació, com cadascun serveix per una cosa. No? Com l'audiència pública és un espai on el govern escolta les peticions, propostes, queixes o preguntes de qualsevol ciutadà o ciutadana de tot el districte, i com el Consell de Barri és un tema més acotat de barri i per tant podem aprofitar per aprofundir en temes més clau de l'àmbit més proper a la ciutadania. Després hi ha un apartat també que s'analitzava el funcionament de la comissió de seguiment com a l'espai més... específic de seguiment dels temes del barri i de seguiment de la dinàmica del Consell de Barri. Es plantejaven propostes de millora del funcionament d'aquesta comissió de seguiment i es plantejava que una bona eina seria establir un pla de treball anual de la pròpia comissió de seguiment, que no només fos establir els ordres del dia de les trobades, sinó que a més hi hagués un pla de treball. I una mica aquest era el resum del que va sortir dels 11 consells de barri, no només del de la Font d'en Fargues, de la tongada passada, i d'això s'està treballant amb dues línies. D'una banda, a nivell de ciutat, perquè la regulació bàsica de com funcionen els consells de barri és una regulació de ciutat, i també algunes coses, les que sí que tenim marge com a districte per anar canviant, com per exemple incorporar els ordres del dia als cartells o penjar les actes, que això sí que és depèn del districte, sí que ho estem anant canviant amb la direcció que sortia de les propostes que van fer els 11 consells de barri passats. I jo sense més li passaria la paraula a l'Eduard. Molt bé, bona tarda. Molt sintèticament i per donar informacions variades que tenim en curs dins aquest punt de l'ordre del dia i com explicava la regidora abans, per fer una informació sintètica de com ha resultat l'aprovació del pressupost 2016 que s'ha produït durant aquest mes de maig, sí comentar que aquesta aprovació del pressupost ha suposat a nivell del que són els diners pel funcionament del dia a dia del districte, el que és la despesa corrent a nivell dels diferents serveis i suports a entitats, ha suposat un increment mitjà d'un 10% de pujada, diguem-ne, de diners en el que és aquest concepte. I també especificar com un increment molt, molt notable, diguem-ne, és el que fins ara teníem de despesa destinada a serveis socials. La despesa que tenia el districte el 2015 destinada a serveis socials eren 6.400.000 euros per una anualitat.
i per aquest 2016 ha estat incrementada amb una mica més d'un 60%, de manera que puja a 10.400.000 euros el que és la dotació per a aquest servei. És a dir, hi ha un èmfasi molt, molt potent en el que és la cobertura d'aquests serveis socials. Tornant a les partides del nostre funcionament de dia a dia, aquest increment que deia abans de pràcticament un 10% suposa que tindrem més recursos, 100.000 euros més per al que és els serveis de manteniment d'espai públic, manteniment del carrer, manteniment d'espai públic on intervé el districte i també pel manteniment del que són als edificis. També gràcies a aquest increment podrem consolidar despeses sobretot destinades per a entitats que feu festes majors, que feu activitats al carrer, on el districte cada any fa suport d'infraestructures, posar tarimes, posar aquestes infraestructures i també per suport del que són connexions elèctriques, equips de so, etc. Tot això el districte, com sabeu, té 12 barris, té moltes entitats i moltes activitats i aquest suport, diguem-ne, que queda garantit. També acabem aquest increment de pressupost pel nostre funcionament diari quedaran també amb més força i tindrem suport econòmic per dinamitzar espais a nivell sobretot de gestió de casals de barri. Casals de barri, com per exemple reforçar el propi del casal de Font d'en Fargues, que ens havia fet una petició de més dotació pressupostària per poder cobrir més serveis, i això s'ha pogut entomar amb aquest increment de pressupost, o altres equipaments a diferents barris, o per exemple el Guinardó, que hem obert recentment un casal per joves. També aquest increment suposa un increment important d'uns 50.000 euros per incrementar, teníem 200, passem a 250.000 euros, en el que suposa tot l'àmbit de subvencions. Això ha permès també, dins la convocatòria d'aquest any, poder assumir molts més projectes dels que presenten anualment totes les entitats. I bé, això pràcticament era un petit resum a nivell d'aquest increment de pressupost. L'aprovació també d'aquest pressupost consolida inversions per aquest 2016 que permetran accions com anirem explicant ara a continuació en l'informe que estem fent. Per seguir amb dinàmiques o peticions que s'havien fet en el Consell de Barri anterior d'octubre del 2015, pràcticament quasi totes les hem anat atenent i contestant, només esmentar un parell que quedaven pendents perquè són més peticions. Una era urbanitzar el carrer Santa Laura, per exemple, que ens havia demanat un veí, i això queda derivat a que es decideixi quan s'acabi de resoldre el pla d'actuació del districte, quan queda una actuació d'inversió important. Altres accions les anirem ara comentant amb l'explicació de temes més puntuals. Com per exemple, hi ha hagut també peticions darreres setmanes, una per impulsar el que seria mesures a efectes del que és la protecció de patrimoni, diguem-ne, històric als barris d'elements, edificis, que puguem protegir-los a efectes de no ser afectats per intervencions de tipus, evidentment, legals, urbanístiques, poder reconstruir, etc., però poder tenir alguna mena d'intervenció en aquest sentit. Estem començant a treballar amb els serveis centrals nostres d'urbanisme per veure com impulsar un expedient que pogués afectar, perquè s'ha donat casos en aquest propi barri Font d'en Fargues, però també altres punts del districte. Una altra qüestió que també volia comentar, evidentment, per la seva rellevància, és la masia de Can Fargues. Sabeu que ja han acabat les obres, ara estem ja començant a tramitar la posta en marxa com a escola de música que serà a mitjans del proper mes de setembre. En aquests moments s'està treballant per preparar tot el mobiliari i els equips de música que han de posar-se dins la masia. S'està també gestionant tot el que és la prematrícula per tots els nanos i els estudiants que vulguin accedir al centre, i també s'està impulsant el concurs perquè una entitat pugui gestionar l'escola de música. De fet, ja s'ha publicat i crec que és fins al 28 de juny que hi ha un termini per poder presentar ofertes, entitats tan properes del barri com altres que vulguin gestionar la masia. Aquí recordar que estem amb l'Associació de Veïns també treballant en el marc de les festes majors el poder oferir dos dissabtes, l'11 i el 18 de juny, visites obertes a la pròpia masia, que es farien
de 12 a 2 del migdia, pel matí, 12 al matí a 2 de la tarda, diguem-ne, i evidentment convidar-vos a tots perquè serà una oportunitat de poder veure la Masia abans que ja sigui escola de música i ja estigui funcionant com a tal. Comento allò de la posta en marxa de la Masia perquè evidentment la Masia, com sabeu, a l'entorn té tots els seus jardins, no? Us volia ensenyar unes imatges que tenim perquè, si ho reconeixeu aquí a la imatge, aquí tot aquest sostre, aquesta teulada grisa és la Masia, no sé si em situeu, he posat aquí un petit cursor. Aleshores, nosaltres treballem els jardins amb una mena de dues fases. Una és tot el que és el jardí extens, diguem-ne, el jardí gros, que és aquest que estic ara marcant, que és el verd, el veieu, que estaria darrere, diguem-ne, i després tenim un petit jardí, un petit espai, que és el que està a l'esquerra, que és aquest aquí més rosat que tenim aquí ubicat. Sobre això, donar unes informacions. El que és la proposta de projecte per intervenir en el jardí gros, diguem-ne, el jardí important que hi ha darrere per poder-lo obrir al públic. Nosaltres ara estem acabant d'ultimar el projecte per poder presentar proposta i creiem que cap al setembre podríem fer una sentada amb les entitats, l'associació de veïns, per parlar sobre la proposta i anar-la situant, diguem-ne. I el que sí que hem prioritzat, i volia aprofitar aquestes imatges per comentar una mica, és la proposta que fem per arranjar a l'espai secundari més petit de l'esquerra, perquè entenem que seria una llàstima començar a obrir la Masia i tenir al costat un petit solar que està tancat avui com una gàbia, amb unes tanques, perquè evidentment ningú pot accedir, no tindria gaire sentit. Aleshores, nosaltres estem projectant poder intervenir en aquesta peça que es veu a l'esquerra, més rosada, ara es veu en primer terme, com un espai d'estada, pràcticament net, amb un arbolat, com podeu veure aquestes petites boles que aquí figuren, amb una rampa d'accés, amb uns bancs, i en definitiva ser com un espai lliure d'estada que permeti fer activitats tant per l'escola com pel veïnat que estigui per allà a l'entorn, no? Aquí es veu una mica millor, aquesta és una visió diagonal d'accés, com es connecta, diguem-ne, a la pròpia escola. I aquesta seria la idea del projecte. Nosaltres, al prioritzar aquesta intervenció, sí que ho fem amb un plantejament de poder començar a fer les obres per arranjar aquest espai. No són unes obres menors, tenen un pressupost important de 230.000 euros i podríem començar a intervenir i poder-lo realitzar entre setembre i desembre d'aquest any. És a dir, que mentre arrenca l'escola de música a funcionar, puguem anar també arreglant aquest espai i com a mínim tenir a curt termini arranjat aquesta part de l'entorn de la Masia Can Fargas. Altres són ja imatges més tècniques. Perdó, aquest solar dona a Fadaviola, aquesta part que aquí? No. Dona a Fadaviola? Sí. No, bueno, sí, aquest és el que té la façana a Fadaviola. Sí, ara m'estava confonent amb el... Sí, exacte, frontalment mirant la Masia és el que està a l'esquerra, sí. Les arcades. Vale. Un altre punt que volíem tractar de qüestions que estem treballant al barri i és una petició que vam fer visitant el barri, diguem-ne, amb l'associació de veïns. Va haver-hi una petició de poder intervenir a un petit espai que tenim a Peris Mencheta amb Torrent del Carmel. No sé si coneixeu una mica aquest indret. Està aquí. Sí, hi ha unes escales que baixen i hi ha un petit espai que és quasi com un forat, diguem-ne, hi ha tot una paret de roca i vam parlar amb l'associació de veïns com poder intervenir per arranjar aquest espai. Volíem compartir amb vosaltres una proposta que hem anat una mica comentant amb l'associació de veïns, a veure què us semblava per poder també tirar endavant aquest arranjament. La idea seria, en aquest espai, aquí on ara estic movent jo el cursor, no sé si es veu, són les escales, vale, que venen baixant per aquí, i tenim el carrer, diguem-ne, en aquest frontal. La nostra idea és poder ubicar dins d'aquest espai el que nosaltres diem com un circuit de salut, són com uns jocs de 0 a 100 anys que permeten a diferents edats poder estar allà i poder...
i poder-los fer servir, que estan una mica, és aquesta imatge que teniu aquí dalt. I després poder posar en el que és la paret del mur del fons, ara és aquesta mà que estic movent aquí el cursor, poder posar unes plaques que serien com aquestes a nivell d'efectes de rocòdrom una mica, de poder fer perquè els nanos o qui vulgui jugar aquí pugui fer servir la paret en aquest sentit. Això tindria una mica aquesta possible projecció, vull dir, pràcticament tot aquest circuit de salut, evidentment amb uns bancs d'estada, etc., agafaria tot l'espai i en el fons tindríem aquesta incorporació de rocòdrom. Quedaria una mica amb aquesta visió, amb la qual li donem una certa possibilitat d'activitat a l'espai. Havíem parlat amb els veïns doncs, que a nivell de nanos podria tenir sortida, no? Hi havia alguna escola... En un principi, el que passa és que hem estat fent debat perquè era molt poca expressió de joguina el que havíem comentat i això podia donar-li més possibilitat de poder fer... No hi ha res pels nens, excepte... Per això. Que això completa... Aquí és més. Això són uns elements que són per edats que ja et dic, són pràcticament de zero fins a adults, diguem-ne. El que passa és que això es fa servir molt per nanos que poden pujar, baixar, és tot un recorregut, diguem-ne. Llavors el que us demanàvem era un parell de molletes, els petitons. Nosaltres ho vam examinar, però un parell de molles amb un espai que té la seva dimensió, no és que sigui molt gran, però tampoc és mini, diguem-ne, era una expressió que podia deixar de tenir ús perquè no era prou atractiva pels nanos per anar a jugar amb el parell de molles, no? Però... Sí, això es mantindria tot. Això seria acabat. Seria acabat, donaria aquesta visió de... Es veu el recorregut, que són com uns... Diria com uns... El perro està fora. No, això hem posat aquesta imatge perquè davant d'aquest joc infantil, diguem-ne, o aquest espai de poder interactuar amb el rocòdrom, com veieu, el gos ja no s'atreveix a entrar, perquè està clar que és un espai... que no és per ell, no? Aleshores, falten, com molt bé diu el veí, els cartells. No, és terra. Sí. Sí, el que passa és que no estic parlant del cautxú. Seuló. Que no és tan... Bueno, això mirarem, sí. Quan dic terra, podria ser variant de seuló. Sí. Sí, seuló. No. Sí, que deien, és lo mateix, Marta, és... Bueno. Això es pot concretar, eh? Sí. Escolta un moment, sisplau, no. Les escales per la gent gran són horribles. Sí, ho sabem que és un tema que quedaria pendent, diguem-ne, és la resolució de les escales. No fem diàlegs. Disculpeu, escolteu, endrecem una miqueta, ara estàvem fent el punt informatiu. Acabo d'explicar tot i si voleu el torn obert... Exacte, fem l'explicació, acabem, això són primeres propostes i tindrem més ocasió de treballar-ho, però no entrem en debats perquè si no ens allargarem... Sí. Que no surti el gos. Perquè em seguiu l'explicació i no us quedeu mirant la foto i després el torn obert si voleu... Que no us despisteu, perquè volia comentar un parell de coses més i acabem aquest punt número 1. Vale, pràcticament dues últimes coses. Sí. Tenim el tema de passatge Arc de Sant Martí, que he vist ja un parell de veïnes de la zona. A veure, sobre el passatge Arc de Sant Martí, estem arribant a una voluntat amb el propietari actual. Sabeu que és un passatge que és privat i que tenim tots voluntat de que sigui públic i es pugui obrir i urbanitzar com un carrer públic normal, diguem-ne. Estem tenint converses, hi ha una voluntat amb l'actual propietari per poder fer una cessió d'aquest passatge a l'Ajuntament amb la condició que demana la propietat, que per nosaltres la veiem lògica, diguem-ne, amb la condició de que aquest passatge urbanísticament es qualifiqui com a via pública. Ho dic perquè actualment és un passatge que està qualificat com a una peça edificable, en teoria es podria edificar dins del passatge, cosa que evidentment no passarà mai, però estem pactant aquesta voluntat de poder fer una cessió a l'Ajuntament condicionada a que en simultani
urbanisme, canvi la qualificació urbanística. Això ho tenim bastant, bueno, ho tenim consensuat amb l'actual propietari i en aquests moments els nostres serveis jurídics de patrimoni estan treballant amb la notaria, diguem-ne, on s'ha de signar aquest document, com formalitzar-ho perquè hi ha unes qüestions particulars d'aquest propietari a nivell d'herència, perquè això es veu que havia rebut d'una herència, que no s'havia acceptat, bueno, uns temes tècnicos jurídics. Ho deixo aquí perquè és un tema molt, molt tècnic jurídic, només volia llançar el missatge de que jo crec que estem ultimant aquest acord amb la propietat i estem mirant quan a curt termini podrem començar a formalitzar-ho i anar a notari. En el moment que això es signi, pràcticament ja serà municipal, faltarà el tràmit de fer el canvi de planejament urbanístic. I després hi havia hagut també alguna consulta sobre la peça al solar de la jungla, el que diem la jungla, que és una peça, sabeu, d'Arc de Sant Martí, verda, però que està qualificada d'equipament. Amb els propietaris vaig parlar la setmana passada i ells continuen impulsant el procediment judicial per treure els ocupes que hi ha dins. Vam fer un intent com a ajuntament amb els nostres serveis de Guàrdia Urbana i mediadors poder accedir dins per pactar un ús compartit entre els ocupants i la propietat per poder fer tasques de manteniment, però no ens en vam sortir, no va ser possible i ho tenim en aquests moments en aquest punt. Jo per part meva en aquest punt número 1 doncs ja donaria la part informativa. El segon punt de l'ordre del dia era una mica fer en la mateixa línia del que explicava abans de retorn del procés de millora dels consells de barri. A l'últim consell de barri vam fer la primera recollida de propostes pel pla d'actuació del districte i pel pla d'actuació municipal. Des d'aleshores, a banda d'aquesta primera recollida, tant les persones com les associacions han pogut participar amb el Decidim Barcelona, amb la web on s'han recollit les propostes de cara al pla d'actuació municipal i al pla d'actuació districte, i a banda s'han fet les cites presencials que també han servit per nodrir de propostes aquest procés participatiu. Vam partir d'un document al districte que tenia a vora 100 propostes inicials per part del govern municipal i hem acabat el procés participatiu multiplicant per 10 o per 11 aquestes propostes inicials municipals, tant a nivell de districte com a nivell de ciutat. Ara el que s'ha fet, com que hi havia moltes propostes que estaven relacionades entre elles, sigui perquè eren complementàries o sigui perquè eren contradictòries, el que s'ha fet és una feina d'agrupar aquestes propostes i començar a treballar quines són les actuacions que hi ha podem incloure en el full de ruta dels propers, del proper mandat al districte d'Horta Guinardó i a la ciutat de Barcelona. Ara mateix entrem en una fase més de treball dins la institució, diguem, és a dir, ara hem fet tot el procés de participació ciutadana oberta a tothom i ara, com que el resultat final, el pla d'actuació del districte i el pla d'actuació municipal els acaben aprovant tant el plenari del districte com el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, ara entrem en una fase de treball dels grups municipals on haurem de veure tant les propostes inicials del govern i de la resta de grups municipals com totes aquelles propostes que ha fet la ciutadania, quines són assumibles, quines entren dins del pla d'actuació del districte i de la ciutat. Més o menys a nivell de terminis es preveu o just abans de l'estiu poder treure una primera versió del document i just tornant a aprovar, no? Acabar d'aprovar, portar a aprovació, ja decidirà el plenari si s'aprova o no, portar a aprovació el document de full de ruta del districte. I passo la cara. Bueno, us explico tres d'aquestes propostes que diguem, com dèiem abans, no? Són temes de fons a treballar durant tot el mandat, no? I que podem començar a iniciar ara, no? I de fet per això doncs podem començar-ne a parlar perquè ja són processos iniciats però que ens acompanyaran durant tot el mandat i llavors jo crec que és necessari i positiu que les comentem una mica entre tots per com les volem conduir. Us faig bueno, de fet també prova de que són temes doncs, que interessen al barri, hi ha unes quantes preguntes que just
van sobre aquests temes. Jo us explicaré les tres propostes, vale? I llavors obrim torn de paraula per parlar-ne. Són tres temes: la davallada de Gallecs, la plaça de Font d'en Fargues i l'aparcament al barri. A la davallada de Gallecs hi havia una proposta que l'Associació de Veïns, no, doncs venia indicant fa molt de temps que era necessària. Bueno, és un espai transitat i molt utilitzat per les escoles de la zona, i són unes escales doncs bastant limitants, no, sobretot per gent amb mobilitat reduïda, són molt llargues i realment difícils de transitar. Aquest seria un espai molt positiu per posar-hi algun element que pogués millorar l'accessibilitat, com un ascensor. Ja hi havia un projecte sobre la taula al darrer mandat que no comptava amb el necessari consens, i la proposta que integrarem pel PAT d'aquest mandat i que portarem a terme durant aquest mandat serà la col·locació d'un ascensor inclinat en la davallada de Gallecs. Serà un tema doncs, diguem, complex i costós, però que és necessari, perquè trobem que és necessari en un barri com Font d'en Fargues, on els problemes d'accessibilitat doncs són una prioritat, doncs posar fer una, diguem, una intervenció potent en un espai molt utilitzat per diferents col·lectius del barri, i diguem, o sigui, un espai on aquests diners estarien invertits, no? Perquè s'utilitzarien per part de molta gent que ara utilitza aquestes escales una mica, perquè si no fer tota la volta és un camí massa llarg, i aquest ascensor doncs reduiria el temps per molta gent que l'utilitza, que el podria utilitzar potencialment. Doncs aquesta és una de les coses que han entrat dins el PAT del barri i que podrem dur a terme durant aquest mandat. Per una altra banda, està la qüestió dels solars que estan al fons de la davallada de Gallecs, just al costat de l'escola. Per part nostra, nosaltres prioritzem les actuacions en accessibilitat, i el que intentarem és que per part del Consorci d'Educació puguin fer intervencions al solar, que tenen, bueno, de fet són tres solars, dos de propietat privada i un de propietat municipal. Això ens passa molt al barri, que tenim un reguitzell de propietats doncs amb, diguem, poc clares, no? Perquè de fet una d'aquestes tres propietats doncs està sotmesa a un procés d'herència, i trobar els hereus doncs no és gaire senzill. L'altra és un propietari privat, i una franja, la que està més a sota, diguem, és municipal. Doncs el que nosaltres, com us deia, prioritzem des del districte són les qüestions d'accessibilitat, i intentaríem que el Consorci d'Educació doncs actués en aquest espai de cara a ampliar els espais de l'escola, perquè ara mateix l'escola està carent d'espais, que utilitza, per exemple, espais d'un altre equipament, un poliesportiu, no?, que utilitza el de l'espai del davant, i seria positiu ampliar els espais de la pròpia escola. Això, doncs, esperem que el Consorci vegi la idea amb bons ulls i s'animi a actuar en aquest espai, i nosaltres per la nostra part doncs ho complementarem amb una actuació potent d'accessibilitat, no? I si durant aquest mandat doncs podem veure les dues actuacions complertes, doncs genial, sinó com a mínim el que veurem és solucionats els problemes d'accessibilitat. Un altre tema és la qüestió de l'aparcament. L'Associació de Veïns feia una proposta d'ubicar un aparcament doncs en un espai molt concret a dalt de tot del barri. Nosaltres ho hem començat ja a moure amb BCM, que és l'operador municipal que realitza les obres d'aparcament, i sí que veurien possible fer aquesta intervenció, però sempre que hi hagi una prerreserva de places per comercialitzar.
Això vol dir que podríem impulsar una actuació d'un aparcament d'unes 250 places en aquest espai i que BCM per començar a construir doncs necessitaria el compromís de 200 reserves per aquest aparcament. Començarem el procés de prospecció per veure si hi ha suficient demanda i si efectivament és un espai doncs que genera aquesta demanda, l'actuació es podria dur a terme durant aquest mandat, però subjecte a la oferta, o sigui, com deia, a la demanda dels veïns. Començarem el procés de comercialització, dèiem, després de l'estiu, no? Sí. Parlaríem amb les entitats, uh-huh. com treballar-ho conjuntament. Exactament. I el tercer tema seria la plaça de Font d'en Fargues, que venim doncs, arrossegant bastant de temps. Aquí, el procés d'expropiació dels solars privats que existeixen a la plaça el comencem ja per poder recuperar aquests espais i actuar-hi. I en paral·lel, el que faríem és proposar-vos cap al juny, amb l'associació de veïns ho parlarem, una primera proposta d'urbanització de l'espai per anar-la treballant doncs, fins que acabi l'any i així doncs, ho podem solapar, no? Doncs, treballar la proposta amb l'avançament de les expropiacions i si arribem doncs, a bon terme amb tots dos processos, doncs podríem estar en un escenari de començar obres a l'any següent, al 2017. Ara, per tant, iniciaríem el procés expropiatori i, per un altre en paral·lel, doncs, una primera proposta d'urbanització de l'espai, no? Doncs que evidentment ha sortit, no? a molts consells de barri, se'ns va fer arribar també durant el procés de campanya electoral com a prioritat del barri i és una d'aquestes actuacions que sí que han entrat en el PAT i que esperem doncs, dur a terme durant aquest mandat. Jo per part meva deixaré aquí l'explicació d'aquestes tres qüestions i el que sí m'agradaria que obríssim un torn de paraula perquè aquests seran temes que ens acompanyaran, com us deia, durant tot el mandat, que afectaran a tot el barri i que és necessari que en parlem entre tots. Doncs, no sé si fa falta el micro... Vas passant els micros, sisplau? Sí, perquè si no, per la gravació, si no, no s'agafa res. No, igualment l'acte, i ho necessitem per l'acte, per sentir-vos bé. Considereu, Es lo que te iba a decir. Quiero decir, el primer asunto prácticamente lo habéis respondido ya, lo único que como Escola Font d'en Fargues, que en la parte que ya era del ayuntamiento, se facilitase en la medida de lo posible lo que atañe al camino escolar. Es decir, una cosa es una intervención de la plaza general y otra concreta, lo que es el camino escolar, que es mucho más concreto y reducido, pues que se tuviera en cuenta, porque a lo mejor eso se puede acelerar y porque el curso académico, claro, tiene unos plazos diferentes que los de las obras, ¿vale? Una especie de sentido común. El otro asunto, yo creo que lo metería un poco de rondón, pero es que creo que viene bien. Se ha hablado de muchísimas plazas, estoy contentísimo de ver todo esto, pero nadie menciona esta de justo que está aquí enfrente. Ese solar es de propiedad municipal, el de Font d'en Fargues delante de nuestra escuela, al salir lo veis justo delante, si no estoy mal informado. Hace mucho tiempo que reclamamos que ahí se haga algo y me sorprende muchísimo no ver ni una sola mención al respecto. Y luego en cuanto al parque este que planteabais, hombre, tres escalones no se pueden poner. Quiero decir, cuando comentaba con buen criterio de 0 a 100 años, bueno, los de 0 a 3, como usted sabrá muy bien, van en cochecito. Entonces, si usted lo quiere de 0 a 100 y hace escalones, usted excluye a los de 0 a 5 por lo menos. O obliga a las mamás o a los abuelos, que los de 100 no sé, pero los de 80 en adelante, muchos van en silla. Entonces, una rampa yo creo que es inevitable ahí. Plantearse un parque con escaleras en el año 2016 creo que es anacrónico. Gracias. Al Benjamí Pinyol. El senyor Benjamí Pinyol, que també parlava del tema de la davallada de Gallecs. Bona tarda. A veure, és un tema que venim portant ja 12 anys enrere, que la davallada, no he sentit parlar de la rehabilitació de la davallada, he sentit parlar dels ascensors, bueno, estupendo,
però és que això significa que s'ha d'aixecar tota la davallada, perquè tant els veïns de Gallecs 32, que estem al costat, el mur ja comença a fer bossa per la pressió de les jardineres. Hi ha unes grietes impressionants. Nosaltres hem fet una trinxera impermeable que ens estava afectant a la tresol tercera totes les filtracions i ara ho han parat. Han hagut de canviar els mobles, han hagut de canviar el terra, han hagut de fer un munt d'obres que les ha pagat la comunitat. Però llavors ens volem saber si realment es farà tota aquesta rehabilitació. Fundamentalment han de treure totes les jardineres perquè nosaltres puguem veure què es passa amb aquest mur nostre. Llavors això és molt important, tant per nosaltres com per Arcoiris número 12, que també s'està afectant tota la filtració que entra per allà. Llavors és important. Després una altra cosa que heu dit de la comunicació. Jo me n'he enterat d'aquesta reunió del Consell del Districte per l'Associació de Veïns, que ha enviat als seus socis una informació de que hi havia això. Però realment no me n'he enterat jo. A Gallecs 32 no, els papers no han aparegut pels afectats, anem a dir. Llavors, cada vegada que fem aquest paper, posem l'email aquí, posem el nostre correu, el telèfon, tot això, però aquesta informació no ens arriba. Llavors aquí hi ha hagut un fallo de comunicació. Agrairia, pues, no sé, que això se solventi també. Val? Llavors, el tema aquest de la rehabilitació de la davallada, de les canalitzacions, de tot això que ja es va dir a l'última reunió, m'agradaria que s'aclarís una mica i de on podem treure aquesta informació. Gràcies. Molt bé. Doncs també el senyor José María Puertas, que també preguntava pel tema de davallada. Sí, hola, bona tarda. Jo vinc de l'AMPA de l'escola Àngels Garriga i des de l'AMPA volíem un compromís donada la situació de perillositat i d'insalubritat d'aquest descampat. O sigui, pels nens que surten de l'escola, bueno, el primer que fan és anar-se'n cap allà. Nosaltres intentem, com a pares, que no hi vagin, no? Però és molt complicat. Aleshores, és un descampat perillós, insalubre, hi ha brossa, hi ha brutícia, el muret té esquerdes, està totalment esquerdat, es va posar una xarxa de protecció d'acer que s'està afluixant, cauen pedres contínuament i aleshores doncs, és una preocupació que tenim com a pares, ja que pensem que veritablement hi ha un perill. Fa poc va ser la inauguració del camí escolar, que la nostra regidora del districte va ser-hi, li vam regalar una pedra pintada pels nens com a símbol de la nostra preocupació i pensem que veritablement si en aquest mandat no és possible fer res per tema de pressupost, doncs pel proper s'hauria de fer. Perquè clar, aquesta demanda del consorci està molt bé, però tal com estan les coses, doncs potser el consorci passa la pilota, sent planers, i ens quedem igual. I trobem que aquesta situació s'ha de buscar una solució perquè veritablement hi ha un perill per les persones i pels nens. Gràcies. El senyor Rafael Mora també vol parlar de les escales de la davallada. Si és el mateix que han dit la resta, no cal repetir-ho, eh? Dic per afegir alguna cosa nova que no s'hagi dit. Sí? Vale, no hi ha cap demanda específica. Vale, el Benjamí Pinyol. Vale, la resta ja hi són. Sí? Sobre aquests tres temes? Sí. Un momentet, que us arribi el micro. Tranquils. Agraeixo que anem ràpid, eh? Però... Quan estem demanant això de l'ascensor inclinat, entenem un conjunt de davallada de Gallecs. O sigui, el que és absurd és que ara arreglem un bocinet, després un altre. És a dir, nosaltres entenem com a associació que una vegada es posin les màquines, es foradi, no sé què, tots aquests temes
ja tant és els solars, està molt bé quan anem avançant, perquè si no, llavors se nos queda el tintero. Però tots aquests solars que tenim al costat, problemes que ja sabem que hi són, o sigui, tot això que s'agafi com a un pack. Només volia aclarir això. Gràcies. Vale. Josep Maria. No, respecte d'aquests temes, només una cosa que l'ha mencionat la Margarita, però que voldria remarcar-ho. L'àrea verda és absolutament fonamental. Em sembla que som 5 o 6 barris a tota la ciutat, tots perifèrics, que no tenim àrea verda. Suposo que tothom sap que l'àrea verda, m'estic referint a l'àrea verda senyalitzada per aparcar, no la zona verda. Aleshores, aquí som, realment, ja ho ha dit ella, no m'hi estendré, però crec que cal ser conscients, és un barri que no té aparcaments, és evident, per això s'ha parlat de l'altre, però el dret d'aparcar al carrer no és un dret que tenim els ciutadans, no és un dret. El carrer és perquè circulin els cotxes i les voreres perquè circulin les persones. Les voreres hem de treure les motos i segons quina part de terrasses i tal de les voreres, però sobretot les motos les hem de treure de les voreres i han d'estar aparcades al carrer, i llavors l'àrea verda facilita que per família, si no ha canviat la situació, tinguem un cotxe que d'això, que pugui estar aparcat allà per un preu absolutament ridícul. I la resta, la gent que hi aparqui d'això, doncs ha de pagar, i ha de pagar una quantitat que no sols no és ridícula, sinó que és tal com ha de ser, perquè els cotxes han d'estar tancats i ens hem de desplaçar amb transport públic. Aquesta és la mecànica. I en un barri que a més té un cert poder adquisitiu a algunes zones del barri, a més s'hi aparquen el segon i el tercer i potser el quart de la família. Llavors aquesta gent haurà de buscar-se un aparcament, i aquí ja lligo amb el que deia aquella, veurem si llavors hi ha les condicions, aquesta prospecció, perquè realment la gent tinguem els cotxes aparcats, si no els podem aparcar a casa, amb un aparcament de tipus públic, però no al carrer. Jo crec que és molt fonamental això. Gràcies. Hi havia una paraula allà al final, si és sobre aquests tres temes de la plaça... Si no és sobre aquests temes, tenim un torn obert de paraula al final, Bueno, té a veure amb l'aparcament. Sí. L'aparcament públic, soterrat de 250 com places. Aquest? No. Aquesta actuació. L'aparcament al barri, i sobretot en una zona molt concreta. No, doncs això ho deixem per després. Ho deixem pel torn obert, sisplau. Deixem-ho pel final. Sí. Bueno, doncs comento, sobre el tema de l'arranjament complet de la davallada de Gallecs, perdoneu, perquè jo m'he referit únicament a l'ascensor, però òbviament és una actuació a nivell complet. M'he referit als solars, als grans solars de sota, que aquests sí que queden exclosos de l'actuació integral, però tot el que és la davallada, incloses les jardineres que hi ha en els laterals, tot això entraria dins el projecte, ja dèiem que és un projecte de calat, o sigui, anirà a l'ascensor i tot l'arranjament necessari, perquè per allà també quedaran escales, vull dir, no serà un espai únicament practicable en l'ascensor, però òbviament s'arranjarà tot l'espai. Sobre el tema del solar, el que podem fer i comprometre'ns durant aquest mandat és a millorar-ne el manteniment, a veure si aquestes proteccions d'acer, doncs, anar-les renovant, anar vigilant, intentant que caiguin el menor número de pedres possibles, no? Tot i que estaven molt maques, pintades amb colors pels nens, però òbviament no és una actuació maca trobar-se, i més enmig d'un camí escolar. Inicialment el consorci tampoc no s'hauria negat, o sigui, perquè sí que veu que hi ha una qüestió d'espai que estaria bé complementar-la a l'escola Àngels Garriga, però bueno, no tenim cap compromís, amb la qual cosa nosaltres intentarem que vagi per aquesta via. Com a districte ens podem comprometre a tenir un manteniment el millor possible, i sobretot el que hem vist com a prioritat, no? Perquè era la qüestió que estava sobre la taula des de fa molt de temps, és el tema de l'accessibilitat, que això pues, intentarem arreglar-ho amb aquest projecte integral. Sí. Clar, és que és això, o sigui, en aquest districte tenim aquest problema, tenim una pila de solars buits
que no es mantenen adequadament. O sigui, sabeu que el deure del propietari és mantenir el seu espai amb unes condicions de salubritat correctes. Malauradament, això no es fa moltes vegades. Nosaltres, com a districte, el nostre deure és instar els propietaris en fer aquestes actuacions i és el que estem fent, però moltes vegades també ens trobem amb la dificultat de que la propietat és dubtosa o que no està ben definida. Hi ha molts espais com a Solar, doncs, que no tenen un propietari fàcil de trobar. Aquest seria el cas d'un dels tres solars d'aquest espai, no? Que, com us deia, un, no? El de sota de tot és el municipal i és el que ens seria més fàcil actuar perquè aquest és de la nostra responsabilitat. Els altres dos, un sí que té un propietari definit al qual se l'ha contactat per instar-lo a un correcte manteniment, i hi ha un altre solar, una altra peça, que aquesta està en un procés d'herència i llavors és molt més complicat trobar el propietari. Però bueno, us ho expliquem perquè veieu també que hem anat fent aquestes gestions i que hi estem al darrere perquè els privats doncs, també facin la seva feina, perquè si en aquesta ciutat només funciona el que fa l'administració pública anem malament, no? És necessari que també els privats assumeixin la seva responsabilitat. Vale. Bueno, sobre l'aparcament de BCM, jo crec que és molt pertinent anar treballant aquestes qüestions en paral·lel i nosaltres podem proposar-ho. El que iniciem ara amb BCM és una mica el procés perquè ells puguin veure de fer aquesta actuació, però òbviament s'ha de complementar amb altres actuacions, i molt d'acord amb la intervenció, no?, sobre què a l'espai dels carrers pues, ha de ser per les persones i per circular els cotxes, no per aparcar massivament, no? Per això intentarem doncs, que durant aquest mandat pugui haver-hi un espai per lliurar els nostres carrers de cotxes, que aquí a la Font d'en Fargues doncs, fa bastanta falta. Ara no... Sí, és que no recordo, és un espai... Seria la confluència de Pintor Pradilla amb Garriga i Roca. Més o menys s'havia proposat que hi ha un espai verd, diguem-ne, que ja podria haver-hi una ubicació de l'aparcament. Seria a peu, diguem-ne, del turó de Rovira per la vostra banda, el que seria Pintor Pradilla amb Garriga i Roca. Sí, ho acabem d'examinar. És que sí, certament està... No, és que a veure si no s'entenem. Sí, a veure, aquesta és l'escola. Si voleu canviar, em sembla correctíssim. O sigui, no tinc res. Però, a veure, si tenim ja un projecte que està aprovat, que és el Parque de los Tres Turons, que és una de les set portes, en el carrer Descans hi ha precisament el que vosaltres heu dit, que són 250-300 places. I a més, està destinat també en el carrer Pinyal, on teniu el terreny, que hi ha un desnivell del carrer Pinyal, on està l'institut, i la part de baix, que n'hi havia, no sé si eren 150 o 100 o no sé quantes n'hi havia. Per què? Per cobrir tot el que el passeig, el passatge, la platja de la Font de la Mulassa, més tot el que era fins a arribar a la cantonada del doctor Bové, més carrer Pinyal, més Maurici Vilomara, més doctor Caul i fins allà. O sigui que aparcaments o llocs d'aparcaments que ja estan previst n'hi ha. Sí. Ara, que volem canviar? D'acord. No. D'acord, vosaltres... però no hem de decidir una altra cosa. No hi ha una ubicació exacta. No la tenim, vale. Està oberta. Nosaltres vam recollir una proposta a l'Associació de Veïns que anava per aquesta àrea que estic jo explicant. Prenem nota d'aquestes previsions a Descans i altres indrets. Tot just ara començarem a treballar-ho per veure la ubicació i preparar la campanya de sensibilització de reserva, al igual que... Però que entenem que ja tenim lloc. Escolteu, no entrem en diàlegs perquè... No, perdona, Pau. Un segon. Acabo de dir una cosa... Que s'ha entès perfectament, crec que tota la sala ha quedat meridianament clara. Collons que sempre en talles, no sé per què.
No, no, jo... Tens mania o no sé què? No, home, no, no és cap tema de mania. Escolta, és un sí, tema de que m'ha semblat que anaves a reiterar la proposta de no, mirar reiterar, no, les, el que ja existeix, però és que ha quedat claríssim. Bueno, ja està. Deixa s'acabar i ja està. Doncs vinga, aniríem al següent punt, que és la... Ai, és veritat, sí, quan heu dit el... Sí, per convocar-vos millor, o sigui, sempre intentem que els... bueno, primer no fer un gran dispendi en comunicació física, però també trobar l'equilibri, no?, una mica entre la quantitat de cartells i que el barri se n'assabenti, perquè precisament el que ens interessa és que els consells de barri vingui quanta més gent millor i que més vingui gent doncs que no ha vingut mai. No? Vull dir que això arribi no a gent que ja té un cert seguiment, no? Tot i que estem molt agraïts a la tasca de difusió que fa l'Associació de Veïns entre els seus socis, no? Perquè és molt important que hi estigueu. El que sí que em sembla interessant, ho estudiarem també amb el tema propietat de dades, el fet de guardar-nos els mails de les persones que feu preguntes regularment i afegir-los a la base de dades per convocar-vos automàticament per correu electrònic quan sigui cada convocatòria de Consell de Barri. No? Mirem si això es pot fer, però bueno, en tot cas millorem la difusió electrònica i digital també, o sigui, i analògica, perdoneu. Doncs això, anem al següent punt, que és la informació sobre la millora dels accessos al Turó de la Rovira. Això aprofitem per explicar-ho, perquè serà una intervenció que es farà ja abans de que sigui el proper Consell de Barri, i així que estigueu assabentats, perquè dulli, si veieu les obres, no, doncs que sapigueu d'on ve tot plegat. Us ho explica el Fernando, que a part del conseller d'aquest barri és el conseller de Mobilitat. Hola, molt bona tarda, i ja lamento no saber lo de les càmeres per el maquillatge, el proper dia vindrem equipats. Bueno, dintre de la mobilitat i el del turó, pensaven que era importantíssim, quan abans millor, perquè aquello ja heu vist que l'èxit és bestial i consiste en limitar dintre lo possible i dissuadir tot lo possible i més a l'accés en cotxe. Entonces se procede ahora a col·locar uns fitons hidràulics per evitar que ja acceda ningú. Simplement serà accés per als veïns i serveis d'emergència, ambulàncies, serveis, etc, etc. I també se procederà a col·locar uns cartells en tota la carretera d'accés ja intentant comunicar que aquell és un parc del turó i que no hi ha sortida, que és un carrer sense sortida, con lo qual intentar dissuadir per mitjà de los cartells i de lo físic com són los fitons. Insisto, que solo serà accés per als veïns i serveis. I res més, con lo qual se procederà d'esta manera a incrementar lo que deia també Josep Maria abans, que la ciutat ha de ser per a poc caminar, agafar el transport públic, però el cotxe, sisplau, a casa o al garatge, però no al carrer o caminant per caminar. Entonces, és una cosa que serà bastant important i sobretot per la urgència aquesta de l'èxito, per evitar morir d'èxito i que aquello acabarà sent el que els veïns d'allà estan patint o a la llarga patiria el resto i vosaltres mateixos en proximitat. Res més. Vale, pues si teniu algun aclariment o alguna pregunta sobre aquest tema... Un segon. Que us arribi al micro. No és mania, espereu al micro. Sí, no em pareu. Vale, però un moment, que ve el micro. Però és sobre aquest tema, eh? Sobre aquest tema. Ja està. Sí, escolteu, ja que parleu tant sobre el tema de la mobilitat, de l'aparcament, de com amb el barri ens podem moure, heu pensat que no hi ha transport públic? Simplement això. Abans de pensar en tot l'altre, com solucionem el transport públic del barri? Gràcies. Hi havia una paraula. Sí, hi havia una paraula. És sobre l'accés al turó. És una reflexió perquè veig que la política de Barcelona en general és promocionar tramvies, promocionar autobusos, promocionar taxis, promocionar tot això. Llavors el particular que s'ha comprat el cotxe és el que en aquests moments s'està, anem a dir amb una paraula grossa, putejant, no? Heu pensat que la pol·lució dels cotxes de Barcelona, sumada tota total, tant que es diu que pol·luciona tant i que és dolent,
és incomparable amb el que estan fent els avions en el Prat? O sigui, el que està cremant cada avió a l'aterrissatge i el despegue, d'això no se'n parla. Es parla de la pol·lució dels cotxes. No? Jo estic d'acord que tendim al cotxe elèctric. Això es havia d'haver fet ja fa 20 anys, que tecnologia n'hi havia i es va tapar per temes que ara no venen al cas. Però realment el que hi ha és el que hi ha. O sigui, ara volem canviar unes consums i volem canviar tota una sèrie de coses que és la realitat actual. Potser dintre de 20 anys serà una altra, però actualment el que té cotxe és per algú. Jo per pujar aquí dalt, bueno, tinc el genoll fotut, demà tinc metge. Per pujar aquí dalt m'ha costat un ou. No se m'ha corregut pujar amb cotxe, perquè per aquí no hi ha pàrquings i no hi ha sistema de transport i no hi ha... Llavors, a veure, aquí hi ha les dues coses que xoquen. Hi ha la gent gran que necessita tindre un vehicle, els joves amb bicicleta, fantàstic, però és que això no val per tots. Hem de tindre les dues coses que han d'equilibrar-se i no és arrejatable ara canviar totalment el sistema, anem a dir, que han fet servir fins ara del transport individual, perquè hi ha molta gent que el necessita i si no és agafar un taxi. I llavors tampoc dona l'economia per agafar un taxi. Vull dir que s'ha de conviure amb les dues coses. La zona verda, que deia aquest senyor, s'ha de conviure amb el transport públic, amb el transport privat, s'ha de conviure. No podem eliminar el transport privat, però hi ha molta gent que ho necessita, perquè ho necessita. Simplement això. Aquestes preguntes donarem resposta al final, perquè és que hi ha molta gent que ha escrit la seva pregunta, que ha formulat la seva pregunta per escrit, i és com de mala educació que ens colem la resta a fer preguntes abans. De fet, aquesta, donem prioritat a aquesta noia que està amb el bebè al fons perquè així pot marxar i que vol fer una pregunta sobre el parc del Guinardó. Un moment, que t'arribi el micro, sisplau. Como he dicho que esto era para hacer propuesta, mi propuesta en relación al Parque del Guinardó, que no lo puedo disfrutar con el niño, y como yo, muchos padres, porque están los perros sueltos y son perros de raza agresiva y no les digan nada a los dueños porque encima se te enfadan. Es una vergüenza. Es que no es un bosque para las personas, es para los perros. Yo voy allí, no me siento cómoda, me tengo que ir a casa. Bueno, pues hacemos varias preguntas seguidas, la tuya va en esta primera tongada y respondemos así junto. Ah, bueno, es verdad, discúlpame, sí, la propuesta ¿sí? era un poco en relación a que se hiciera un control para que se cumpla la normativa, ¿vale? Para que los perros los lleven sujetos y los lleven con bozal y que se habilite una zona para perros, en caso... ¿Vale? Perfecto. Pues te... No, ara no. A veure, el senyor Lluís Carrasco ens volia preguntar per la situació d'un solar al Passeig Maragall. Esperi que li arribi el micro. Aquí davant. Sí. Aviam, aquest solar està que dona des del Passeig Maragall al carrer Arc de Sant Martí, Vicenç López, i del Màrius Creixell. Una de les últimes que vaig vindre jo aquí a aquesta reunió va dir que jo volia fer aparcaments, perdó, i sembla ser que aquesta empresa ha plegat o ha fet crac, no ho sabem. I ara allò està abandonat completament. És més, ara s'ha fet un passo de peatons que travessa el carrer Vicenç López i va contra la valla d'aquest solar que estan allà, que no sé per què han fet allò, han fet una plaça d'aparcament fora, això sí. I després, les obres del carrer Arc de Sant Martí, les obres del carrer Arc de Sant Martí fa 3 o 4 anys, potser més, se van començar i ho van fer molt bé, des de la plaça Catalana, diguéssim, o allà sobre aquell carrer, fins al carrer del Sant Miguel Creixell, del Nou Creixell. Allà es van parar.
A mi, la que llavors era del barri, em va dir que hi havia uns problemes de cloaca, que s'estan solucionant. A més, aquest senyor que té que posar el pàrquing allà faran un ascensor públic que arribi al carrer Altre Sant Martí i tot això. Això s'ha passat com a 4 o 5 anys i no s'ha fet res absolutament. Ah, sí, pintar aquest passo de peatons. És l'únic que s'ha fet en 4 o 5 anys. L'obra es va parar allà, al carrer del nom seu Creixell, i allà s'ha quedat. Després arreglen diversos carrers i posen uns bancs perquè la gent gran s'hi pugui sentar. I resulta que el meu carcell, que té un desnivell potser d'un 15% de pujada, allà no posen cap. Allà no posen cap perquè la puguis sentar. La gent les veu sentades a les portes de les cases. Les veu sentades, la gent gran, perquè no poden pujar. Clar, això ja, però no és d'ara, eh? Això es fa ja bastants anys que es va fer i està igual. Van traslladar les contenes de basura d'una acera a l'altra. Van dir que era provisional. Provisional fa 5 anys que estan en el mateix lloc. Davant estan pintats perquè n'hi hagi, n'hi ha 3 i 2 a l'altra banda. I així es portem. Jo crec que per allà no passa ningú de l'Ajuntament ni del barri ni res, perquè és un lloc que has de pujar molt. Llavors no passa amb ningú. Aquest any, per primera vegada, han posat l'anunci de la reunió aquesta. Jo m'enterava perquè a baix, al carrer Amílcar, sí que el posaven. Al carrer Arc de Sant Martí no l'han posat mai, mai. I aquest any sí, aquesta vegada sí, m'he enterat. Dic, mira, aniré a parlar. Vale, doncs, moltes gràcies. L'última d'aquesta tongada i responem, el senyor Xavier Nogales. Bona tarda, és la primera vegada que vinc a un consell al barri, intentaré ser molt bé, el més breu possible perquè no coneixia el funcionament. Són 3 queixes que no m'agradaria dir-li queixes, sinó aviam si es poden fer millores o posar-hi en l'assumpte. Visc a la zona del carrer Marian Pedrell, trobo que l'enllumenat està últimament fatal i es fon una bombeta i potser es tarda més de 2 o 3 mesos en canviar les bombetes dels fanals, em refereixo. Per altra banda, visc a la part baixa del carrer Mari, quan estàs arribant a Pedrell, la cera dels números parells, hi ha un moment que fa gairebé peralte ja. No és una cera recta, és una cera que fa gairebé està peraltada. I un altre tema que m'agradaria exposar, jo sé que tot el barri està ple de caques de gos, però és que especialment el tram que va del carrer Pedrell, que és el tram més pla, que va de Rambla del Carmel fins a Mari i Mulassa, allò sembla un passejador oficial de gossos. El tram aquell és el passejador de gossos del barri. I us faig una proposta. Últimament, per circumstàncies, vaig bastant a Andorra i he vist que a Andorra, sobretot als pobles petits, totes les papereres porten adherides com unes bosses d'aquestes que la gent posa a la mà dintre per agafar les caques. Aviam si podeu investigar amb l'empresa i aviam si poseu mitjans o una campanya de civisme, perquè ja us ho documento. Cadascú parla de la seva zona, però és que el carrer Pedrell, la zona de Rambla del Carmel fins a Font de la Mulassa, és el passejador oficial de gossos. Moltes gràcies. Doncs, merci. Mira, comencem per aquest darrer tema, perquè també és el que ha sortit amb les noies. Ai, no em diguis que han marxat ara. Pues vaya, pues que tenia el nen ja estava. Sí, no, és una qüestió general. Mireu, el tema de la convivència amb els gossos es va regular durant el mandat anterior amb una ordenança, però que no se li van posar prou mitjans per fer-la complir. Aquesta ordenança, ara que s'està desplegant, preveu que a cada districte hi hagi un gran espai d'esbarjo per gossos i diversos espais petits, diguem, que tinguin més la funció de pipicant, per així dir-ho. Un cop aquests espais estiguin provistos, el que preveu l'ordenança és que la resta d'espais els gossos hagin d'anar lligats, com és preceptiu. Llavors el que intenta fer l'ordenança és equilibrar diguem, la necessitat que tenim també de molta gent que té gossos de
deixar-los en algun espai que corrin, però alhora que la resta d'espais puguin estar lligats i no molestin. El que estem fent ara a tots els districtes és intentar localitzar aquests espais i habilitar-los. En el nostre districte, que té una forma doncs, molt peculiar, no? Que està diguem, partit pels tres turons, aquests grans espais n'hauríem de fer dos, un amunt dels tres turons i un a la part baixa, no? Diguem més al Guinardó, i altres espais més petits. Ara mateix ens trobem en procés, les tècniques de barri estan fent aquesta prospecció de quins són els espais del districte més freqüentats per gossos, precisament per poder fer una proposta que sigui el més útil possible perquè aquests espais s'utilitzin i llavors la resta quedin alliberats. Farem una proposta en els propers mesos amb els diferents, tant pels espais grans com pels espais més petits per on situar-los també juntament amb diferents agents i amb les associacions de veïns per veure on poden quedar emplaçats. I paral·lelament el que es farà també és una campanya de difusió i de convivència doncs d'aquesta ordenança, explicant òbviament doncs les penalitzacions per portar el gos deslligat o no recollir adequadament doncs les deposicions del gos. Aquest és un tema que és molt difícil diguem perseguir-lo únicament amb guàrdia urbana, perquè no podem tenir un guàrdia darrere de cada gos. El que intentem fer és equilibrar la convivència en aquest aspecte perquè les intervencions de Guàrdia Urbana hagin de ser les mínimes. Pròpiament aquesta ordenança doncs, tindrà una part sancionadora que doncs, dependrà també molt del civisme de les persones que s'arribi a complir o no. Però en tot cas, durant aquest mandat s'habilitaran aquests espais i es donarà inici al compliment de l'ordenança. El que comentaves abans d'enllumenat i etc. Aquestes qüestions així, que està molt bé que les plantegis en un consell de barri també, però hi ha una via que funciona molt bé realment per aquests temes, que és el telèfon del civisme, vale? Que és el 900-226-226, que aprofito per recordar-lo. Per aquests temes petits de hi ha un cable suelto, se fos una bombeta, aquí passa, què sé jo, una rajola que s'ha esquerdat, no? Temes molt molt petits, o sigui, doncs té una bona capacitat de resposta. En tot cas, doncs sí que ho recollim, no? I mirem si en una zona doncs hi han diverses bombetes foses, doncs actuarem d'ofici, però a vegades doncs és difícil actuar si no tens coneixement, no, de què ha passat aquesta qüestió. I no sé si hi havia... Bueno, sí, ja està. Eren aquests temes. Ah, vale, sí, del solar. No en tenim coneixement i en prenem nota, perquè realment no sabem quina és la situació del solar, que és privat, no? Però mirem què s'hi pot fer. No, mai va ser. A mi em comenten que és privat. Això, perdoneu, històricament era un garden, que hi havia l'arborètum, però mai havia sigut municipal. Aquest garden estava en règim de lloguer, els propietaris van finalitzar aquest lloguer perquè volien impulsar un projecte de construcció. Recordo que al districte es va presentar un projecte inclús de residència per a estudiants, que es va mirar amb possibilitat d'aparcament, però això ja no va prosperar i aquesta empresa va entrar en una dinàmica de no viabilitat. A partir d'aquí és on hem perdut la pista i no sabem com està, però ja tornarem a refrescar. Actualment no sé. Ho mirem. No sé, que no mirem qui... Aquesta empresa que volíem comprar. Vale. Vale, doncs mirem qui té la propietat, perquè ara mateix desconeixem. Doncs seguim amb el torn de preguntes. Juan Antonio Pérez. Són les escrites. Intentaré ser molt ràpid. Lo que poso aquí és primerament agraïments. La volia agrair personalment a vostè de que no conegui més que una associació
dins del barri de la Font d'en Fargues, que lluita per els veïns, perquè a més estem també l'associació Amics i Veïns de la plaça de la Font d'en Fargues, que quan ha vingut vostè a visitar el barri, ningú no s'ha avisat. I sí, el senyor gerent, el senyor Eduard, sí que quan fa alguna cosa, sí que no s'avisa. Sisplau, que la seva secretària passi a la de vostè el correu nostre perquè no s'avisi. Si és que és de la seva amabilitat, és que nosaltres estem dins del conjunt de les associacions del barri. L'agrairien i molt. Després hi ha una cosa que volia, que això ja ho sabe Fernando, que és la seguretat, o sigui, manteniment, seguretat, dignitat. Què vol dir això? Això vol dir que no ens arreglen els carrers després de 60 anys que estan fent l'asfalt perquè no tenim perill. I com no hi ha perill, pues no s'arreglen l'asfalt. Per tant, si no tenim perill, no tenim dignitat, perquè suposo que els veïns nostres del carrer Penyal, del carrer Doctor Coll, del carrer Maurici Vilomara, pues, no ho sé, hem de viure de qualsevol forma perquè no hi ha perill. I com no hi ha perill, pues ja està. No s'han d'arreglar les clavegueres, no s'ha d'arreglar nada perquè no hi ha perill. I per tant, hi ha una decisió per part de la CAP de projectes, que diu que com no hi ha perill, pues jo i nosaltres i els veïns dient no hi ha perill, no hi ha dignitat. Podem viure com sigui, perquè no hi ha dignitat. Passo al següent. Miri, si no s'hagués agradat quan hagi vingut... Ara. Vale, gràcies. Gràcies. Si no s'hagués agradat quan va vindre al barri i que va passar per casa nostra i no ens van assabentar, hi ha un lloc endavant del número 27 del carrer Maurici Vilomara que està ple de brossa. Està ple, no de brossa, perdoneu, de mucha mierda. Que l'han llançat els veïns i tots els veïns que estan al voltant, sí. Però s'ha de donar una solució. Perquè igual que el que deia el senyor de la davallada de Gallecs, de que això és insalubre, no sé què passarà aquest estiu, perquè ja portem dos estius tenint aquella brossa allí. Sisplau, vingui a veure'l, perquè no val fotografies, perquè ja les tenen vostès. Ja les tenen vostès, sisplau, diguin alguna cosa. Escolta, no us netejarem. Escolta, lo teniu que fer vosaltres. No tenim diners. Qualsevol cosa, digueu alguna cosa. Igual que, escoltem una cosa, que no s'hi faci mal a la barana que n'hi ha al final del carrer Maurici Vilomara, que l'hem demanat que la pinten, que si no teniu diners, sisplau, jo poso la pintura i poseu vosaltres la mà d'obra. Però sisplau, pinteu-la. Que si algú s'entrebanca i se fa mal allí, és que no le salveu. Sisplau, si no té més importància. No té més importància. I després, pintar. I una cosa molt graciosa que heu fet. Una cosa molt graciosa, a més molt maca. I a més és que és per notícia. En el carrer Penyal, que està el parquecito que hi ha de bebé, estupendo, fantàstic, que seria bo que posés una taula, igual que els lavabos de los restaurants o de les àrees de servei, quan és que passa la neteja i apunten que passa la neteja, seria bo que poséssiu alguna cosa, perquè sí, jo he vist com neteixen, però clar, jo no estic allí tot el dia mirant a veure si venen o no venen. Poseu perquè sapiguem, mira, venen cada 15 dies, venen cada mes, venen cada dos mesos i no ens donin la llauna a nosaltres de que no saben, que no neteixen, que no. L'altre dia el Lluís em deia, no, és que vengo con la escoba a barrer. Jo, Lluís, que lo hicieron ayer. Ah, vale. Home, pues hacía más de un mes que no venían. Bueno, escolta'm,
poseu alguna informació que nosaltres podem saber per dir-la als veïns. Mira, venen cada 15 dies, molt bé. Venen cada mes, molt bé. I si hi ha algú veí que vol netejar, que ho netegi. Eh? Que ho netegi. Vale. Canviant de tercio. El senyor gerent, Eduard, Vicenç, el pressupost per barris si tindrà opció a saber el desglossament d'això? Perquè és molt interessant, perquè tu has donat una dada perfecta, molt bona, els 10 milions de per benestar social, estupendo, però a mi m'agradaria saber, i com a mi a molts més, qual és el desglossament i l'import total que té de despeses al districte per els 11 barris, i concretament per barri, i concretament el desglossament que és per barris. Això us agrairia. Com també us agrairia una cosa molt senzilla, us agrairia molt. Les audiències públiques, la gent se la perd. Però per què? Perquè no té informació. Que vosaltres heu enviat informació o correus a tota la gent? No. Envieu-la, sisplau, a les associacions. I que les associacions envien als seus socis quan és l'audiència pública. Perquè vosaltres diu, heu d'augmentar la participació del ciutadà. Molt bé, ja tenim el concepte de barri i ja tenim l'audiència pública. I si a més decidiu d'una vegada reestructurar qual és la comissió de seguiment, qual és l'objectiu de la comissió de seguiment, seria la leche ja. És que ja seria la leche. Això com això. Jo us volia dir una cosa que la davallada de Gallecs, i escolten, estic amb ells al 100%, però no us oblideu mai d'una cosa. Abans de que la davallada de Gallecs tinguessi cap problema, hi ha un passatge que és el Font de la Mulassa, que va des de la plaça Font de la Mulassa al doctor Bové, que ahí quan fa 50 anys la gent va vindre jove, pues no li importava ni les escales, ni la inclinació, ni res. Ara són tots majors. I doneu-se compte d'una cosa, solo d'una cosa, que des del carrer Pedrell fins al doctor Bové no hi ha res. No hi ha res per agafar, a no ser el 39, o si vols agafar el 24, o vols agafar el 117, has de pujar. I no tens més remei que pujar. Sisplau, no ho sé, tingueu en compte, perquè si voleu que van entregar, i jo tinc la documentació, voleu veure les 300 i pico de signatures que se va recollir per donar-li a la Elsa Blasco, pues, escolta, cap problema. El que sí us volia agrair, i puc estar d'acord amb el José María i amb la Margarita, amb allò de la zona verda. Però l'única cosa que vull és parlar la zona verda, perquè la zona verda està molt bé, però té com tot, té coses bones i coses dolentes. I jo crec que s'ha dit des del començament, i ho hem dit des del començament, des de la nostra associació, que això és una cosa que s'ha de decidir per zones. I si no s'ha de decidir per zones, digueu-lo. Escolta'm una cosa, nosaltres volem fer des de la Rambla del Carmel fins no sé on, més igual, i des del Passeig Maragall fins al doctor Bové. I se tindrà que fer, i ho farem, i ja està. Bueno, però que la gent ho sàpiga, que almenys puguin dir la nostra, i que la gent, els veïns, puguin dir la nostra, perquè tothom no estem d'acord en la zona verda. Tothom no estem d'acord en la zona verda, tal com se planteja, cuidado, tal com se planteja a priori. Per tant, nada más que agrair-vos l'atenció que m'heu prestat. Gràcies. Una cosa, una cosa molt important. L'altre dia, un conegó... Ràpidet, sisplau. Sí, molt breu, molt breu. Quantes paraules més, eh? No, molt breu, i acabo. L'altre dia me van dir, un senyor que està expropiat en el carrer Pinyal, me va dir de que havia fet un escrit a l'Ajuntament, i ho vau dirigir a la empresa que porta les expropiacions, i va dir que vosaltres no teníeu res en concret per saber
cómo y de qué forma lo que ya está expropiado, bueno, lo que está afectado de expropiación, perdón, sapiguen algo. Si puedan hacer obras, si puedan no, pero, sisplau, que de alguna forma, de alguna manera, os aclaré eso. Ya está. Vale, muy bien. Doncs, la senyora Tomasa Rojo, fem-ho breument i li expliquem. Yo comprendo que los problemas particulares ocupen un tiempo en el Consell que no a todos le interesen, pero claro, yo es mi único medio de exponerlo. Si ustedes me dan un teléfono, un lugar donde exponer mi caso, yo ya te dije la última vez, yo acudo, pero yo no tengo otro medio nada más que venir a los Consells o a las asambleas públicas. El caso era el siguiente. Tenemos la vivienda de frente por frente mío en Doctor Bové 3844 ocupada por unos latinos conflictivos desde el mes de octubre. Se denunció al ayuntamiento por ruidos, por cosas. Esto nos lo han archivado. Los Mossos de Escuadra no me han aceptado la denuncia que presento. Sí que vienen de cuando en cuando a vigilar la vivienda, pero no hacen nada. Allí corre droga, allí corre prostitución y corre de todo en la vivienda. Yo lo tengo enfrente y lo digo, no quiero molestar más ni al Consell ni a las asambleas, pero dadme un teléfono, no sé si el de civismo me harán caso o no me harán caso, pero si me dais un lugar, un departamento donde yo ir y exponer mi caso y volverlo a denunciar. Yo solicité buscar los herederos porque es lo único que no he podido hacer. Me he movido para ver a nombre de quien estaba la vivienda, sigue estando a nombre de Feliz San Martín, que es fallecida hace 15 años. Hasta ahora no debía nada esta señora, porque en el banco se vio que había dinero. Los herederos no han podido ni tocar el dinero ni tocar la vivienda. El problema que haya, le desconozco. Pero a partir de ahora, claro, ya no hay dinero. Ya se están devolviendo los recibos del IBI, ya han venido del ayuntamiento presentándolos. Yo les pude comunicar, esta señora es fallecida hace 15 años, busquen ustedes los herederos, porque yo ya me he movido para ver si el piso estaba y sigue estando a nombre de esta señora, por supuesto. Y solo pido eso, o me dais un departamento, un teléfono, donde yo pueda ir, pero si no, yo, mientras no se solucione, seguiré viniendo. Sí. Seguiré viniendo y seguiré viniendo. Este era mi problema. ¿Vale? Muchas gracias. De nada. De hecho, yo creo que cogimos su teléfono la última vez para poder comunicarle si había alguna novedad al respecto y le iremos haciendo seguimiento. Sí, comento ahora un par de temas así más genéricos y le doy la palabra al gerente. Sobre el tema de los presupuestos por barrios, que es un tema muy interesante, pero no se ha hecho nunca, porque además es una cuestión, es muy interesante, pero es muy difícil de hacer, porque hay inversiones que tienen una localización muy clara, digamos, esta pavimentación, este arreglo de una placeta, que caen en un lugar determinado, pero en cambio hay otras, como por ejemplo, pues todas las inversiones sociales, nosotros sabemos que pasamos de 6 millones a 10 en el distrito, pero ¿a qué personas del distrito y a qué barrios diferenciados van? O sea, ¿y cómo ese dinero se reparte? Pues es difícil de determinar. De todas maneras, como es una demanda que nos hacen no solo aquí en el distrito de Horta-Guinardó, sino en todos los barrios de Barcelona, estamos intentando una metodología para aproximar algunas inversiones, no todas, porque todas no se puede determinar cómo quedan repartidas. Estamos ultimando una metodología para ver cómo se reparten y ofrecer información al menos un poquito más detallada de la que existe ahora. De momento sí que os hemos explicado, ¿no? Pues los presupuestos de 2016, en caso de, en los temas de mantenimiento, por ejemplo, que comentaba usted del espacio público y también el que deies tu abans, que recollim las voreres aquestes que deies que tenien, doncs, en fin, bonys i problemes, ¿no? Recollim per veure com podem actuar-hi. Estas aceres, o sea, todo lo que es cuestión de mantenimiento en el espacio público, para 2016 se ha triplicado la inversión. O sea, pasamos de 50 y algo mil euros a 150 y algo mil, que nos da pues más, digamos, más capacidad de incidir. En todo caso,
estamos en un distrito muy grande y siempre quedarán espacios a los que no llegamos, ¿no? Pero como es una cuestión prioritaria, pues nosotros ya dijimos que la partida de mantenimiento en este distrito era necesario aumentarla. Intentaremos llegar a todos los lugares. En todo caso, siempre lo que intentamos priorizar es que el dinero que se pone en el espacio público sirva al máximo de personas posible, ¿no? También ese ha sido el criterio para el ascensor de la Davallada de Gallecs, que es un espacio por el que se calcula que puede dar servicio a mucha gente del barrio, porque problemas de accesibilidad, ¿no?, en este barrio, pues malauradament tenim molts, perquè no tot són carrers amb pendent, no? I de lo que se trata és de que el dinero público pues tenga el mayor rendimiento social possible, que quiere decir que beneficie al mayor número de personas posible. Paso la palabra al gerente porque hay unas cuestiones concretas de actuaciones en esta zona que usted indicaba y también de lo que comentaba usted que le queríamos comentar. Sí, en respuesta a la zona de Peñal, hicimos la visita. Nosotros hemos listado una serie de acciones y temas que surgieron. Algunos se han ido resolviendo, ahora no empezaré a citar porque vamos cortos de tiempo. Quedan otros que estamos trabajando. Bueno, salieron unos temas y los estamos abordando. O sea, se hizo esta visita y se están atendiendo estas cuestiones. En referencia a los ocupas de la zona de Doctor B, no le hemos informado porque tenemos noticias, digamos, o avances más de última hora. Y es que, sabiendo que esta señora, la que figura como propietaria, difunta persona, sí que hemos podido averiguar que tiene tres o cuatro familiares como posibles herederos. Son sobrinos. Algunos, uno vive en Burgos, otro los estamos localizando donde pueden estar. Hemos hablado también con el administrador de fincas, de vuestra comunidad para que haga de enlace con ellos y les explique los derechos que tienen, lo que tienen que hacer a nivel de aceptación de herencia y los derechos que tienen que ejercer para activar la desocupación. Estamos en este momento haciendo un poco de mediador entre los posibles herederos y el administrador de finca para que los asesore para trabajar ante esta situación. Estamos hablando nosotros con el administrador de fincas y estamos dándole soporte a localizar y a ponerlos en contacto. Bueno, en todo caso, no se preocupe, esto es de hace muy poco, la persona que nos lo lleva en el distrito contactará con usted y vamos compartiendo la información para seguir avanzando. Yo, abans de seguir, no me acababa de responder. Bueno, és que en 15 minuts hem de marxar i queden més paraules, eh? Però això, estem treballant en funció d'una fitxa amb 25 propostes, de les quals una desena més o menys ja s'han anat realitzant, algunes s'han respost, algunes no, s'ha respost que no, s'ha de seguir treballant i per tant seguim treballant com ho hem anat fent amb l'associació que vosaltres pertanyeu. Sí que m'agradaria respondre al primer agraïment de tots d'haver no haver-vos avisat i només treballar amb una associació per dir que tant des de gerència quan s'han fet visites més d'un caire tècnic com el conseller Fernando com jo mateix hem anat quedant amb l'associació Veïns i amb l'associació d'Amics de la Plaça i ens hem vist regularment i el dia que es va fer la visita amb la regidora hi va haver un problema de convocatòria. La voluntat, i era compartida, i així havíem quedat també amb l'associació de veïns, era treballar un recorregut que passés per tot el barri i que la part de la plaça, carrer Peñal i entorns, fer-ho amb vosaltres. I hi va haver un problema de convocatòria. En cap cas, nosaltres només treballem amb una entitat a cada barri, en cap cas hi ha una voluntat de deixar-vos de banda, com jo crec que els fets i el treball que hem anat fent demostren. Ara, si us sembla, passem a les dues últimes preguntes per escrit. Hi havia un senyor que demanava un tema personal, com que ha deixat el telèfon, el senyor León Gutiérrez, doncs com que ha deixat el telèfon, doncs ja el contactarem. Si de cas al final de la sessió parlem de quina és aquesta qüestió.
I queda... vale, sobre el tema... Bueno, ja n'hem parlat, però sobre el tema de l'arc de l'arc de Sant Martí, seria l'última paraula. Un momentet. Aixequeu mans si algú altre volia parlar, perquè hi havia... Doncs són ara mateix les 10, digo, les 9 menys 10. 5 minuts per fer les preguntes i 5 minuts per respondre-les, perquè la gent de l'escola ha de marxar, que ens ha fet un gran favor aquí estant-se fins a aquestes hores. Doncs intentem fer cada pregunta en un minut, si us plau, perquè així podeu parlar tots i nosaltres podem respondre. En la anterior legislatura, en el 2012, en el passatge Arc de Sant Martí, es van fer un mur il·legal, provisional. Jo això fa 4 anys. Actualment s'ha fet un altre mur il·legal i volem saber si també serà provisional i quina provisionalitat té. Perquè el senyor Gerent va autoritzar dirigir unes obres il·legals en el passatge Arc de Sant Martí, que els veïns estem en contra, perquè el Departament d'Urbanisme permet unes obres denunciades abans, durant i després de fer-se, que el tècnic d'Urbanisme pot controlar unes obres amb una llegenda i uns planos que pertanyen a una vivenda a 6 metres de distància sense que s'assabentar-se? Per què el senyor Gerent tracta els veïns amb mentides? No demana a l'Ajuntament una participació activa dels ciutadans? Els veïns estan lluitant des de fa 4 anys i aportant tota mena de documentacions que demostra que el passatge ha nascut i ha de ser públic. Senyor Gerent, vostè sap que el senyor Tió, hereu del passatge, que desconeixia això i que fins ara mai l'Ajuntament l'ha interessat aquest passatge, ja des de febrer del 2015 va deixar clar que volia cedir el passatge gratuïtament. Actualment està pendent de firma. Nosaltres li roguem que escolti els veïns i que deixin aquest passatge. Com és possible que facin unes obres que aquest senyor, totalment il·legal, i parcel·la les 5 o 6 parts de l'entrada del passatge i dirigides i autoritzades per vostè i denunciades abans, durant i després i sense cap resposta, perquè van fer, com deia vostè, va dir que lo hiciésemos por registre. Tenim 7 denúncies per registre a vostè, al gerent i al Departament d'Urbanisme, sense cap resposta, amb unes obres totalment il·legals, fundades i informades per advocats. Gràcies. Passem aquí davant, aquí davant, aquí davant. Hola. Fem la volta, aquí davant. Bona nit. Era referent a l'accessibilitat dels turons, bueno, dels antiaeris. Hi ha unes escales al costat del col·legi Ferran Tallada, de l'any Catapunt, ximpunt, que per allà no pots passar ni d'això, perquè a més és l'únic camí que hi ha per anar de Doctor Bové a Gran Vista, perquè tens que anar per la Conca de Tremp o tens que anar per allà. I a sota de Ferran Tallada se suposa que allò és un carrer, i és un camí de cabres, perquè jo he passat i, bueno, allà no, et xuques el coll cada cop que passes. I és una accessibilitat que aniria molt bé. Una altra cosa que ha dit aquest senyor referent al 24, bueno, al passatge de la Mulassa. Això almenys fa 3 legislatures que van dir que es farien unes escales mecàniques. Bueno, jo no sé quan, fa molt temps. I allà es queda, pues, que no es fa. La senyora Francina Vila un dia va dir que es miraria en el barri per on passava la gent per facilitar la gestió. Per allà no passa ningú, perquè és que pujar jo abans pujava, ara ja no pujo. Quan tenia 18 anys sí, però ara com que quasi tinc 70, doncs, com vostè comprendrà, hi ha més problemes de mobilitat. I una altra cosa, es diu que s'ha de caminar pel barri. Si això fos el poble nou, que és planet, molt bé, però aquí les persones que tenim problemes de mobilitat, pujadetes i baixadetes no estem per gaires. I el transport públic és fatal. Gràcies. Hi havia una pregunta allà al final. El més breument possible. I tant. Mira, bona tarda, bona nit. Us ensenyo una imatge perquè, bueno, agrair-vos, dedicar-se a la política és molt dur i més d'una a la cara. Però deixeu-me que us ensenyi una foto, perquè
com deia, les imatges valen més que mil paraules. És a dir, ens omplim la boca de dir que les voreres són per les persones i estic cansat de dir, a l'anterior regidora com a la Merche l'últim dia, de que el tros de Fray Rahola a Pedrell, al carrer Font d'en Fargues, si passeu a una arbonçada de la tarda, veureu que està ple de cotxes la vorera. Es va fer l'actuació de posar uns pilons de Fray Rahola a mossèn Bundó. Els cotxes entraven pels guals i baixaven per la vorera o pujaven per la vorera. Es van posar uns pilons a mig del carrer perquè els cotxes ni poguessin baixar ni poguessin pujar. Sí? Correcte? Doncs ara què fan? Aparquen a Fray Rahola, entre Fray Rahola i Pedrell. Llavors, és a dir, aquest cotxe que envaeix totalment la calçada, si tu vens, puges i creues Fray Rahola, has d'anar a la calçada i per aquí pugen cotxes. Mira aquests cotxes que estan aparcats en plena vorera. Sí? Veus aquest banc? Aquest banc és nou, perquè si vols t'ensenyo una foto d'un banc antic que estava al terra. Ja la tenim, ja la tenim. Vale? És a dir, escolta, això és una hora i mitja, però cada tarda, cada tarda, cada tarda. Llavors, si jo aparcaré a sobre la vorera i ja està, vale? Però a mi m'emprenya moltíssim pujar caminant o baixar caminant i no poder passar. I segona, escolta, això és molt important. Heu vist que han posat unes bandes rugoses a Font d'en Fargues, una Fray Rahola, una mossèn Bundó. Sí? Què passa amb aquesta banda rugosa? Mira què fan les motos. Tres nois amb moto a l'hospital. Si no voleu tenir el districte amb més sinistralitat, amb més accidents i més morts amb motos, la banda rugosa ha d'anar fins a l'altra vorera. Els que pugen, els hi és igual. Jo pujo cada dia 50 vegades, a mi m'és igual passar la banda rugosa. Però ho veus o no, Merche? Sí, sí, sí. Ho veus? Mira com he enganxat aquesta moto. Què fan les motos? Per no saltar, se'n van a l'altre carril. Giren els de Fray Rahola i clar, se'l troben de cara. Clar, el que gira no té la culpa perquè va pel seu sentit. Llavors, el que baixa en moto, tres a l'hospital. La Guàrdia Urbana ja ho sap. Però clar, jo entenc que des d'instàncies més polítiques, des del districte, això s'ha de corregir. D'acord? Gràcies. Tema zona verda, això no depèn d'aquí, depèn de Barcelona. I tema de gossos, a mi em feia molta gràcia el senyor Trias. Perdona, ja respondrem nosaltres. Ja acabo, perdó. El tema de gossos, el senyor Trias deia, perdona, hem de fer macroàries. Hem de marxar. La resposta la farem nosaltres, i hauríem de respondre. En comptes de fer macroàries per gossos, hauríem de fer per nens. La resposta la farem nosaltres. Hi havia el Josep Maria Armengou. No, però no és tornar al micro i seguir cridant, sisplau. Ja has fet la proposta, has fet la pregunta, ara el Josep Maria vol intervenir. El Josep Maria, hi ha una pregunta. Aquesta educació us portarà a la selecció. I porteu un any. I avui és no, sí, està claríssim que jo sóc un maleducat. Li podem passar el micro a l'última persona que ha demanat la paraula, si us plau. Estic d'acord que la feina dels polítics és dura, però hi ha algú que la feu més dura encara, eh? No, ha marxat, no cal que respongui. Però és igual, perquè això hi ha algú li dirà. Fa les preguntes i no cal que li respongui. A veure, jo tenia algunes coses, però seré brevíssim i per tant selecciono una que ja ho ha començat l'Eduard. Hem de parlar a fons del tema de patrimoni aquí en el barri. I quan dic patrimoni vull dir arquitectònic, vegetal i memòria històrica. I quan dic vegetal em refereixo a les espècies arbòries que hi ha en carrers molt significatius, com Frederic Rahola, com Peris Mancheta, el seu manteniment, etc. etc. Aquesta política parcs i jardins, històricament hagi governat qui hagi governat, no hi és. Hi ha una política més agressiva i per tant ho hem de treballar. Segona, a nivell de preguntes que pugueu respondre. Una, la del jardinet aquest de la Masia de Can Fargues, aquest jardinet provisional, si he captat bé que eren 230.000 euros a arranjar-lo, em sembla caríssim. Mireu-vos-ho això, perquè vol dir que fer el jardí ens costarà 5 milions. No, és provisional. Però provisional, és que 230.000 d'allò jo no veig. No és provisional, eh? No, però inclús, encara que no sigui provisional, és que em sembla un nivell molt car. No, això és una pregunta, eh? Això és una pregunta, per tant, no d'allò. La jungla, des de fa molt temps, crec que s'hi ha d'actuar per un... És una propietat privada, s'hi ha d'actuar per un perill evident, que és que quan hi hagi un any que sigui d'una sequera com la de l'any passat, no aquest any, allà tindrem un incendi monumental.
perdrem tota la massa arbòria que hi ha, perquè la incúria d'aquell jardí és acollonant i pot tenir més problemes per la resta de gent que viu allà. La jungla, l'altre dia vaig informar jo amb uns joves que m'ho van preguntar a baix, a l'estació de Maragall de la línia 4, com s'anava la jungla. Els vaig informar perquè m'ho demanaven, perquè anaven a una festa d'això, i els vaig prevenir del que podia ser la jungla per veure si agafaven una miqueta d'això. I l'últim, el Turó de la Rovira, la pregunta era, quan parlaves dels fitons i d'això, de l'accés aquest, perquè és preocupant el tema de la museificació d'allà, això es refereix a Marià Labèrnia o a Mühlberg o als dos? Per la part... ara responem. Encara que Mühlberg que pertanyi a Carmela, evident. Tampoc li tinc mania al Fernand. I després, he parlat amb el Joan Roc, el director del... perquè allò pertany al Museu d'Història, i ho vaig comentar també breument per telèfon amb en Pau, que s'ha de ser contundent amb l'utilització que s'està fent del turó, i concretament fa dos dilluns la sèrie Cites de TV3 va sortir, sí, un botellón hipster, diguem-ne, un botellón suau, però aquesta sèrie que es veurà als Estats Units, és a dir, està en contra de la política de turisme que volem. No volem els problemes de Ciutat Vella, no? I estem d'acord. Prevenim-los, i a més és un lloc històric. Gràcies. Sí. L'últim. Ja no hi havia més paraula, no? Oi? No recollida. Sí. Jo el projecte aquest segurament el pararia a títol personal. El rocòdrom, jo porto 33 anys al carrer Mari i el rocòdrom ja ho va ser-ho i està totalment obsolet i ningú l'ha fet servir mai. Jo, en comptes de fer aquest tipus de parc per gent de 0 a 100 anys, hi posaria més hincapié a les escales de fer-les noves i al parc ja vindria. Bueno, intentem respondre super ràpid perquè ja són les 9. La intervenció aquesta que explicava el gerent al principi era per donar ús a un solar que ja existeix i el solar ja té aquestes escales. Si fem una gran intervenció, o sigui, no hi haurà pressupost per fer-la i un arranjament total de l'espai, el que intentem és que un espai que ara està totalment desaprofitat, ple de caques de gos, etc., que pugui ser un espai d'estada doncs, aprofitable pels veïns i que sigui una actuació que no impedeixi que doncs, en posterioritat i amb més pressupost doncs, es pugui arranjar tot l'accés, no? com existeix ara, però és que les escales ja hi són. La idea és aprofitar l'espai perquè no quedi simplement com un espai per caques de gos, bàsicament, i poder-li donar un altre ús. Sobre el que comentava el Josep Maria de patrimoni, és una qüestió molt pertinent perquè de fet tenim molt patrimoni en aquest barri i en altres districtes, en altres barris s'han elaborat plans de protecció, de patrimoni, de casc antic, etc. Això requereix un temps i una anàlisi, no? I uns recursos, però crec que ens hauríem de posar a la cua per demanar-ho perquè és necessari que fer un pla de protecció en aquest sentit, no? Que també inclogui, i em sembla molt pertinent en un barri com aquest, doncs les espècies arbòries singulars que en tenim unes quantes. Sobre el tema turístic al Turó de la Rovira i lligat al tema de memòria, no? Allà es mescla tot, memòria, accessos, accessibilitat, tema turístic, tema patrimoni. És un espai complex, però tenim l'oportunitat d'actuar-hi abans que es torni massiu. Llavors el que hem començat a fer com a mínim és el tema dels accessos, que ens sembla, diguem, molt limitant, també molt demandat pels veïns de la zona, de manera que no hi arribin fins allà doncs, com a mínim vehicles privats. Tampoc que no hi puguin arribar busos turístics, que el que hi arribi és el bus regular. I ha sortit, però no hi entrarem ara, òbviament, el barri de la Font d'en Fargues necessita molt més transport públic del que té ara. No sé si volíeu comentar altres temes. Jo, amb el tema de les escales que connecten Gran Vista i bueno, les del Ferran Tallada, es va fer una intervenció per habilitar vorera a la part de dalt, recentment, i s'ha arranjat una mica la part de dalt.
Sí, s'ha fet una mini intervenció, per tant estem a sobre d'aquestes escales. Sí que és cert que són unes escales que tenen una certa edat i per tant acusen aquesta edat. Sí que hem intervingut a dalt per poder fer una vorera que fins ara no existia, les escales arribaven en lloc, s'ha fet la vorera i s'ha fet una rampa per poder accedir més fàcilment a les escales. Després hi havia el tema de filmacions, hi ha un protocol de filmacions al districte que estem revisant, ja estava Menello, però el fet d'aquesta visualització d'un element totalment contrari al que ha de ser l'espai del turó ens va fer activar més alertes encara. També dir-vos que la descripció que posava de l'escena, que si no la veu veure d'això, si la veu veure, la descripció que hi havia és el no sé qui, la no sé quantos pugen amb els amics de l'altre, es discuteixen i un se'n va. Una frase i mitja. Aquesta descripció després la veies i eren tot de joves amb sofàs, neveres, botellón, alcohol, una baralla, trepitjaven la zona museística i era tota una sèrie de desastres concatenats. Aquest protocol l'estem revisant, de fet ja hem rebut alguna proposta que hem denegat de filmacions amb aquesta línia perquè entenem que allà no hem de promocionar que la gent hi vagi massivament, menys si té a veure amb un consum d'alcohol i amb tot això. El tema de la jungla, compartim la preocupació i precisament per això des del principi estem intentant fer de mediadors entre les parts que juguen aquest tema. Vam contactar amb la propietat, ens vam proposar a la propietat per poder fer de mitjancers entre la propietat i els ocupants i seguirem a sobre d'aquest tema amb per la preocupació no només dels incendis sinó també de la convivència amb l'entorn. I per últim, tot i que ha marxat la persona que feia la pregunta, el tema de les voreres i els fitons, aquí hi ha una reflexió més global que és que les voreres han de ser per les persones, però el que no podem fer és, perquè no hi pugin els cotxes, omplir-les de catxivatges que acabin també dificultant que hi passi un cotxet, que hi passi una cadira de rodes i per tant la solució no passa per enfitonar-ho tot, sinó per poder que les voreres siguin només per les persones que van caminant en aquest cas. Per tant, recollim la proposta, és un tema que teníem detectat i que actuarem, però no només enfitonant la vorera, que ha de ser un espai lliure per al trànsit dels vianants. No, última resposta a la señora Inmaculada del Arc de Sant Martí. Lo hemos hablado muchas veces, yo lo he explicado también en numerosas ocasiones. Ella hace alusión a una pequeña intervención de un muro en unas escaleras en el pasaje Arc de Sant Martí. Esto se nos presenta mientras... Sí, pero mientras estábamos hablando con la propiedad amb el que he explicat per poder fer públic aquest espai, aquest vial, un dels veïns va promoure aquesta actuació d'aquesta obra. No, jo davant aquesta situació vaig demanar informe jurídic. Un segon, vaig demanar informe jurídic als nostres lletrats del districte i als nostres responsables i sense inspecció, perquè jo gestiono, no sóc el tècnic, diguem-ne, entès en donar o no una llicència. Sisplau, deixem acabar les respostes a les preguntes que hem escoltat molt atentament, sisplau. Ells van examinar. Sisplau. No? Sisplau. Bueno, jo explico el que vaig fer. Nosaltres estem donant la informació que tenim com a districte i que hem reiterat en diferents ocasions sempre que vostè ens ha fet les preguntes referents a l'Arc de Sant Martí, perquè no tenim cap problema en donar la informació. Aquesta informació és verídica i el gerent del districte s'ha reunit tant amb els veïns com amb les associacions per explicar això. Si vol, li acabem de respondre en quin moment està, que ja ho hem fet al principi, i si no vol escoltar la resposta i segueix interrompent el gerent, aleshores no podem respondre, però sisplau, deixi acabar la resposta i si no queda satisfeta podem seguir enviant i entrant per registre i d'això. No, però sisplau, deixi acabar. En tot cas, prepararem un dictamen jurídic si cal i ja l'enviaré, però hi ha tot un fonament tècnic i jurídic de per què es va donar aquesta llicència per fer aquest mur. Ja està, no entraré ara en detalls del motiu legal del mateix, però està totalment validat i en aquest sentit estem absolutament tranquils i està totalment validat. Sí, sí. Tanca. Doncs, bueno.
Perdoni, senyora Immaculada, l'hem escoltat molt atentament sense interrompre-la. No interrompi vostè la resposta perquè precisament se li estava donant. I el gerent li diu que això és legal, ho sento. I a nosaltres ens ho diuen els nostres serveis jurídics. Vull dir, potser són uns ignorants, els serveis jurídics de l'Ajuntament, però aquestes obres estan totalment validades. Senyora Immaculada, no té la paraula, sisplau. Doncs moltes gràcies per la paciència a tots i totes que heu aguantat fins a aquesta hora i ens veiem al proper Consell de Barri o abans, si tenim qualsevol qüestió. Gràcies.